És aquest no sabre el límit de l'ossada, qui encén el cos podrit per la toxina ardent i abat de sobte el món que impàvid ens reclama, quan arrauxats obrim les comportes del vent. És no saber si vas o vens o si retornes al lloc mateix d'on neix la petja i el recer, que si ésses vestit, tan sols caldrà un no dir, arrelat entre els pins i les pluges de l'ombra. Si el sí és no i el no és sí, què més haurem de dir-nos? Ara i demà fan temps, abans de destruir-nos. Destí prodigiós. Crec en el dia perquè conec el fragment de nit que cadascú porta en el seu dins. Però per què creu tothom que la pedra es muda? Ans la pedra no calla, crida tant que ni la sentim, tot arrastrant-nos als profuns sepulcres celestes. Absoluta fundària dels cels que en nosaltres fan corona, escolant-se purpúriament sobre el nostre esguard emancipat. Llavors, envoltats de destrals i dagues, resplendint i resplendint davall del sol, plat de pus lluminós, plat de pus lluminós. Lluminós, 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 que evidencia la podridura còsmica. Com una